passant després per la Fira de Santa Llúcia de Balaguer, que se celebrarà tan sols un dia, el dissabte. Hem tingut la visita del Reinald Pamplona per explicar-nos amb aquests consells d'envelliment, el doctor Paredes, i ara la cirereta del pastís. Parlem de sexualitat amb Pilar Ribes. Què tal, Pilar? Bona tarda, bé. Com va tot? Bé, aquí estem. Avui és un tema que Déu-n'hi-do, Que afecta, que si més no tothom hi acabarà passant, no?, per allí. Home, esperem. Sí, això vol dir, és bona senyal. Exacte, serà una bona senyal, encara que ens costa, que ho parlàvem amb en Reinald Pamplona al principi, després de la pausa per la publicitat, que dèiem que ens costa acceptar que estem envellint, no? Clar. Però això... envellir amb elegància, no? Sí. I aprofitar-ho. Què ho has dit? L'arruga és vella. Una vegada vaig sentir una senyora que es veu que va anar a una cadena de televisió, li van començar a ficar maquillatge per tapar-li les arrugues i ella va dir, sisplau, m'han costat molt arribar a aquest punt. Vull lluir-les. I que a més si tens moltes arruguetes vol dir que has tingut molts anys, jo, barriendo pa casa, ja ho saps, que has pogut provar moltes coses i que la teva vida sexual ha arribat al moment que ja és rica. I si arribes i no tens cap arruga, això és que la cosa no... No, anava per aquí. Vol dir que has tingut temps de fer moltes pràctiques, moltes hores de vol. Això. L'important és complir anys i amb qualitat de vida i acceptant que tot arriba i que, evidentment, són etapes. Clar, i a més les dones ho accepten millor que els homes, això està demostrat. Ah, sí? Sí, els senyors ho porten bastant. Arribem a la menopausa, perquè encara no hem parlat del tema que avui parlarem. Sexualitat i menopausa. Les dones ho accepten millor que els homes? Sí, el de fer-nos més grandetes ho accepten millor. Això ho preguntes i els homes diuen d'entrada que no, que a ells no els importa, que ja ho tenen assumit que això que es queden calbs, que la testosterona els traeix, però no ho porten gaire bé. La veritat és que quan un home veu que la cosa li pesa... Però a nivell fisiològic funciona igual, perquè clar, una dona que està a la menopausa té altres efectes. Clar, a nosaltres se'ns nota molt més, perquè clar, estem més vestides d'hormones i si més no, les davallades són molt brusques i produeix una sèrie de coses molt descrites, no és allò que la neura que deien abans, no, el síndrome premenstrual, que deien això és un invento que s'han fet les dones per esplaiar-se amb la ira. No, és una cosa real, demostrable amb una analítica de sang. Però els senyors, què els hi passa? Doncs que, com deia el Cavalcanti, que és un gran sexòleg sud-americà, deia que l'home fa un procés de perificació, efecte pera. Primer és molt gran d'aquí dalt i la cosa que és més primeta d'aquí de la cintureta, i al cap dels anys és al revés, es queda molt esquifit d'aquí dels ombros, no? I fa un gran tonelatge amb aquesta zona, el procés de perificació masculina. Arribem al punt de la menopausa, a la femenina en aquest cas. Quins són els canvis que més nota una dona? Es queixen moltíssim de la sequedat vaginal. Ho diuen que els hi costa moltíssim lubricar, és a dir, poden sentir-se excitades i que la qüestió, l'afer que tenen entre mans els excita i se'ls fica contentetes, però que els hi costa molt més lubricar. I clar, hi ha episodis de dolor, és el que els metges acostumen a dir la disparèunia, no? Fan episodis puntuals de disparèunia. Si un dia s'hi fica i li comença a fer molt mal, el dia següent hi va una miqueta més de por. Com deixem que això ens guanyi la batalla, estem perdudíssimes. Però hi ha productes al mercat que això ajuda, no? Sí, clar, però sobretot el que fa molt és el cap. Ja ho sabem que la sexualitat és al cap, no? I que no està només subjecta a les hormones. Si jo un dia o 2 dies m'hi vaig ficant i cada vegada tinc més dolor, el que faré és a la següent vegada no podré evitar el pensar que potser aquell dia serà encara més costós. Clar, si em deixo guanyar aquesta batalla, al final faig una fòbia. Procuro que... O sigui, associo que jo tinc canvis fisiològics de sequedat i de que, per exemple, el clítoris també costa molt de que s'exciti, és a dir, necessita més treball a sobre perquè tingui més excitació. Si jo veig que aquestes coses passen, què faig? Associo que se m'ha acabat la sexualitat. I moltes dones diuen, bueno, jo he arribat a la menopausa, aquí se m'ha acabat i pleguen paradeta. Menopausa no, punt i final. I no és això, no? Sí. La menopausa és una altra cosa, són una sèrie de canvis fisiològics, producte dels canvis hormonals i que la vida sexual continua fins a la més entrada de bellesa. Així no em repeteixo el programa que vam fer un dia de la tercera edat, no? Vull dir, penso que la sexualitat d'aquella època també és molt divertida i molt bonica. S'ha de parlar, hi ha maneres de poder superar aquesta petita fòbia que pot arribar al primer moment? Clar, hem de poder dir a la parella, no? Doncs mira, em costa, o avui no tinc un bon dia, doncs tirem de trastos, no? Agafem i utilitzem cremetes, utilitzem altres coses, o potser aquell dia ens ve més per la part més sensual, o intentem que sigui una altra cosa, doncs ens anem primer a la banyera, després ja tornarem a on tinguem habitual fer les nostres cosetes. Intentem que ens decori una miqueteta més la cosa, fer-la més
afectiva, no? I no tan subjecta al recalentón de venga, va. Això és una cosa que més aviat associada a la efervescència sexual. Ja vam dir que una dona, la seva efervescència sexual és a partir dels 30 i tant, i els homes és bastant abans, als 20 i picos, quan estan ells més potents a nivell de testosterona, d'acord? Llavors, com l'hauríem de viure? De quina manera? Quines serien les pautes que la Pilar Ribes, com a sexòloga, donaria a dones que poden estar, primer, en aquesta acceptació, que tampoc no deu ser fàcil. O començant, no? Clar, et sorprens que penses que tu no et passarà, això és com tindre un càncer. Mai et penses que et passarà a tu, però t'acaba passant, no?, algun dia. Doncs la menopausa, quan arriba, jo tinc dues opcions, o enfadar-m'hi o intentar portar-la el millor possible. D'acord? Si hi ha moltes coses al mercat que es pot tirar, no? Isoflavones de soja, però clar, també hi ha estudis o hi ha certes pors de que això pugui després estimular l'aparició d'un possible càncer de mama. Doncs clar, a vegades dius hormonació substitutòria, tiro amb el que tiro, els fogots, la gent li molesta molt, per exemple, està plàcidament dormint i de sobte et puja una calor i em destapo el marit. Clar, és allò que sembla que un enfadament. Això l'únic que fa és treure't brillo, et treu essència. Què has de fer? Saber que això també s'aplacarà, que la cosa, doncs, bueno, que has arribat aquí vol dir que has fet molts aniversaris i que estàs estupenda i que has après moltes coses envers el camí. El que has de fer és intentar, doncs, parxejant la parella. Si la parella veus que t'entén, et calmes moltíssim. El problema és sentir-nos incompreses. És com la gent que té una fibromiàlgia o té seqüeles d'un ictus. És molt emprenyador el veure que les altres no ho entenen, que tu portes sempre el mateix ritme i que tot tira, perquè a més nosaltres ens cuidem molt i estem sempre molt ben condecorades, sempre peça de roba nova, llenceria bonica, ben maquillades, ben depilades, tot això ajuda, no? Clar, si tot l'aspecte del xassis està millorat i aguanta bé, però clar, hormonalment la cosa ens ha arribat a una edat a la millor que no ens esperàvem, clar, és normal que t'enfadis, però si t'esplaies amb l'enfadament estàs perduda. Pilar, ara que parles d'una edat que no t'esperaves, està canviant també l'arribada de la menopausa o a cada dona li pot... Està arribant abans, curiós, i a més hi ha estudis, sobretot als Estats Units, que tenen molt temps per investigar i molts recursos, estan associant l'arribada abans de la menopausa amb la malnutrició. És a dir, gent que s'alimenta bastant malament. Tots sabem que als Estats Units es menja molt greixós i molt dens, no? Doncs allí està arribant abans, no? I una altra cosa que et pot passar és que t'arribi la menopausa abans perquè te l'han induït. És a dir, que hagi hagut una histerectomia, que t'hagin tret un buidatge, que diuen, no, m'han buidat. Doncs clar, evidentment, llavors la menopausa allí és induïda. O que per fàrmacs, no? Gent que amb la quimioteràpia o amb la radioteràpia li arriba abans, no? Clar, hi ha gent de 29 anys i 30 i 31 que estan en menopausa per una quimioteràpia. Això és molt dur, eh? És a dir, abans de ser mare t'arriba la menopausa, no has tingut temps. I no hi ha marxa enrere? Bueno, el que s'ha de fer és conservació ovàrica, però clar, una vegada comencen a fer el tractament, els fogots i tot això arriba. A vegades després de la quimioteràpia pot tornar la menstruació, però clar, tornem a passar una mica el tràngol de les calors que pugen, que baixen, que a dies estic més sensible, que a dies estic irascible, que a dies que ho engegaré tota vida. És a dir, tot això passarà. Però el que hem d'intentar és no enfadar-nos, i si ens enfadem estem perdudes, perdem molt brillo, i això sí que fa arrugues i les lletges. O sigui, que l'únic que hem de tenir en compte és vigilar, parlar-ho molt amb la parella i intentar que la parella també... I donar-me un marge, és a dir, si jo tardo més en excitar-me, doncs bé, m'he donat una miqueta més de temps. Si veig que no lubrico tant, doncs tiro de pot, és a dir, per això estan les botigues de llenceria i de coses eròtiques, o la farmàcia, o sempre dic jo, o al súper, al súper hi ha moltes coses que també serveixen, però s'ha de tirar d'aquestes cosetes i intentar, i les cremetes van molt bé, però clar, no pretenguem ficar-nos una cremeta per a hidratar la zona vaginal o les parets el dia que tinc un contacte sexual, sinó que ho he de fer regularment. Si jo vull tindre les mans finetes, cada dia m'he de ficar cremeta. No puc ficar-me la cremeta 5 minuts abans d'estrenyar la mà. O sigui, s'ha de ser una constant. S'ha de ser constant, ens hem de saber cuidar. Les dones ho sabem fer bastant, això. Els homes no en saben tan pobres. L'altre dia en parlem dels homes. Sí, senyor. De com ho viuen. Pilar Ribes, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per explicar-nos avui com es viu i de quina manera, i que hem d'acceptar-ho, perquè és una part més de la vida. Dir-ho és molt fàcil, jo també ho entenc, que qui ho estigui passant no és fàcil. No, a veure, s'ha de ser realista, que moltes vegades la teoria la sabem perfectament, però la pràctica no hi ha manera de pair-la. Procurem no enfadar-nos quan hi arribem, no, Maria? Exacte. Ja està.
està. Nosaltres el dia que arribem Recordarem aquest dia i recordarem direm... aquest dia. Ai, Déu, El secret de la Pilar és que la mires i ja rius. Vull dir que... no queda més opció. I així ja està. Pilar, demà tornem a partir de les 3 de la tarda. Demà és divendres ja, com passa el temps, eh? Fantàstic. Tindrem a la Mailos Pont Rosselló, de l'Escola de Música Pont Rosselló, el Cesc Jové, que els divendres sense el Cesc és que ja no és divendres. Clar, una abraçada al Cesc. I alguna altra cosa, entre d'altres el Ramon Arnó i l'Ester Bellera, que ens portaran les darreres novetats que han trobat a la xarxa i curiositats. Gràcies, Pilar, fins la propera. Nosaltres tornem demà. Adéu-siau.